per l'Audiència Nacional per l'afer de la xiulada a la Pau del Rei, que es va jugar aquí al Camp Nou. I bé, avui ens ve a presentar el seu darrer llibre, que és El processisme o independència, i bueno, sense més preàmbuls ja us deixaré que ell mateix us expliqui una mica motivacions i motius que van escriure aquest llibre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyores i senyors, abans de res els vull agrair la seva assistència a la presentació d'aquest meu llibre d'avui i vull agrair especialment també a l'entitat Vibrant i al meu bon amic Jordi Riba, especialment per l'organització d'aquest acte d'avui. Tots els actes de presentació d'un llibre per un autor sempre són motivadors, i són motivadors perquè, entre altres coses, una mica és la presentació en societat d'una tasca de tipus intel·lectual, a vegades més reeixida, a vegades menys reeixida. Després d'això, el públic i les vendes del llibre i l'editor, en definitiva, ja ho valoraran. Però és, com els dic, aquesta presentació en societat d'una tasca que un ha desenvolupat de manera individual. Però avui, aquesta presentació per mi és doblement motivadora. Una per una raó una mica, si em permeten, personal i local, i és que és la presentació al meu barri, al Poble Nou. Jo no és que sigui poblenoví de naixement, ni molt menys, però crec que després de 6 anys, i aquí tinc poblenovins notables, ja crec que em puc catalogar una mica com a poblenoví d'adopció. Per tant, aquest és un motiu especial de satisfacció. I el segon, més important, segurament, és perquè l'entitat que avui acull aquest acte és l'entitat Vibrant. I l'entitat Vibrant es diu així perquè pren el nom, pren el pseudònim d'un, probablement, dels personatges de l'independentisme català pels quals jo sento sincera devoció. Una mica podríem dir que dins el santoral laic de l'independentisme el nom de Daniel Cardona i Civit ocupa per mi un lloc enormement destacat. Daniel Cardona és un personatge malauradament oblidat, és un personatge poc conegut. És un personatge nascut a Barcelona l'any 1890 que ja a l'edat de 15 anys ja va protagonitzar la seva primera gesta independentista. I era quan treballava de dependent en una merceria del carrer Ferran de Barcelona, el dia que els oficials espanyols van assaltar la redacció del Cucut per separatista. Quan van acabar de fer aquella seva gesta, van passar per davant de la seva merceria i aquell marrec de 15 anys, amb un company, va pujar al terrat de la merceria i els hi va llançar 2 cubells de serradores mullades. Va fugir per les teulades, no el van enganxar, però el propietari de la merceria el va fer fora. Aquest era Daniel Cardona als 15 anys, evidentment amb una trajectòria, amb uns inicis d'aquestes característiques, naturalment va ser un dels fundadors al costat del president Francesc Macià d'Estat Català. Va ser també un dels capitostos del fallit intent de la invasió armada de Catalunya el 1928, els fets de Prats de Molló. Es va allunyar paulatinament de Francesc Macià perquè considerava que la política nacional del president de l'AVI era massa tèbia. Això el va portar a fundar l'organització radical Nosaltres Sols. Evidentment, l'any 1939 era alcalde de Sant Just Desvern i avui en dia encara es reconeixen i es recorden les polítiques que va impulsar Daniel Cardona. Va haver de fugir, va col·laborar amb la resistència francesa amb la lluita contra el Tercer Reich i, malalt de càncer el 1945, va retornar a Sant Just Desvern d'incògnit i va morir l'any 1945 al Mas, que avui en dia encara es conserva a la vila de Sant Just Desvern. Daniel Cardona era l'independentisme autèntic. Era aquell independentisme innegociable. Era aquell independentisme patriota per davant de tot. Era aquell independentisme que entenia que per arribar a la victòria
calia l'enfrontament polític i institucional i, en aquells temps, fins i tot armat. Jo vaig tenir el plaer de conèixer farà un parell d'anys a un dels seus fills i em va explicar una història, una anècdota, i és que als anys 80 van decidir fer reformes al mas. Quina va ser la sorpresa que quan els manobres van començar a refer les parets van descobrir que les parets contenien un doble fons on s'hi amagaven escopetes, pistoles i bombes de mà. Daniel Cardona, a part d'aquest activisme, d'aquesta lluita independentista absolutament insubornable, també era un home d'una vessant intel·lectual. I és autor d'un llibre, i fixin-se vostès que jo vinc a presentar un llibre i vinc a parlar i parlo d'un altre llibre, sort que avui no hi és el meu editor, si no encara em cridaria l'atenció. Però és un llibre que jo recomano fervorosament. És aquest llibre, La batalla, escrit a l'any 1923. Aquest llibre d'en Cardona té la facultat de ser una visió descarnada sobre nosaltres, els catalans. Té la facultat també de ser un llibre que ens dibuixa quina és l'autèntica cara de qualsevol govern espanyol respecte a Catalunya. La dictadura de Primo, amb el govern de Franco, amb el Partit Socialista, amb el PP, sempre hi ha un nexe comú en tots els governs d'Espanya, que és l'afany per reduir-nos a una simple peculiaritat folclòrica. Jo vaig llegir aquest llibre farà uns 20 anys i he de confessar que em va impactar. I sobretot el que em va impactar van ser unes frases que, si em permetran, jo ara els llegiré, i també els he de confessar que aquestes frases a mi m'han marcat políticament d'una manera, jo crec que determinant. Sempre, en molts moments, les he tingudes ben presents. I en Cardona, en el seu llibre La batalla, en un moment determinat, diu això. Francament, hem de desenganyar-nos. Mentre el poble català tingui tanta llengua, veu baixa i tant de seny, per més cultura que es proposi tenir, no la podrà salvar. Els opressors i traïdors el faran ballar com voldran, el destruiran i el trepitjaran. Per salvar Catalunya, cal acompanyar la literatura i les arts d'estadistes de caràcter i de pit, capaços d'encarar-se amb l'invasor i que ensenyin al poble a saber defensar-se la seva dignitat.